Hola, bon dia i benvinguts a un nou webinar de la Fundació Pere Tarrés, en la qual avui tractarem sobre el tema que podem fer en temps de confinament, centrat sobretot en la recerca de feina. La nostra ponent és la Raquel Martín, la qual farà una ponència d'aproximadament uns 45 minuts i després donarem pas a un torn de 15 minuts de preguntes, les quals podeu fer o bé via chat o bé aixecant la mà i us donaríem pas al micròfon. Així doncs, li dono veu a la meva companya Raquel. Moltes gràcies. Gràcies, Gerard. Bon dia a tothom. De moment em surt que som 10 participants, 11 ara mateix. Vale, comencem i com ha dit el meu company, impartirem 45 minuts de clàssic i deixaré 15 minutets per dubtes que tingueu o aclaracions, etc. Doncs mireu, comencem. Us faré escriure segurament a través del xat o parlar directament en algun moment, en algun cas vostre, per saber una miqueta qui sou, què feu, per què esteu aquí, vale? Una miqueta de presentació. Vale, de les 12 persones que tinc per aquí, a l'hora de comentar en el xat, us aniré donant veu, d'acord? Vale, doncs comencem. Farem la classe de què podem fer en temps de confinament. Espero que us interessi molt. Espereu, que vaig cap al darrere. Us comento. Ara mateix, amb tot el canvi que hem passat amb el tema de la Covid-19, pues, estem a casa, molta gent estem fent teletreball. I bueno, com podem aprofitar el temps a casa per preparar tota l'estratègia de recerca de feina, que ara una miqueta sí que ha canviat, ¿vale? D'abans de la Covid. Mireu, us he preparat un PowerPoint que us ho facilitaré, d'acord? Els objectius que tractarem a la classe és conèixer eines i recursos per buscar feina, treballar tècniques de recerca de feina en temps de confinament, és a dir, actualment, i conèixer la situació del mercat laboral actual com està, d'acord? Que va canviar moltíssim. La metodologia que fem és el format webinar, ¿vale? 100% en línia i sincrònica. Us aniré preguntant i responem vosaltres. Es diu, aprendre fent, learning by doing. Reflexionem una mica sobre continguts i fem una mica de treball cooperatiu, ¿vale? És tot e-learning. Llavors, donarem aquests 6 punts en concret. Els canvis en la forma de cercar feina amb la crisi de la Covid, quines tècniques de recerca de feina poden ser més útils en el mercat actual, la importància de les entrevistes a través de la videoconferència, quins sectors estan creixent amb la crisi, ¿vale? De la Covid-19, perquè n'hi ha alguns sectors que estan creixent i altres que no, i quines eines online podem utilitzar a la cerca de feina. A l'últim moment donaré alguns consells, però que ja s'aniré dient durant els 5 punts anteriors, d'acord? Doncs ens fiquem a... anem per feina, d'acord? Vale, el primer punt, els canvis en la forma de cercar feina amb la crisi de la Covid-19. Mireu, fins a quin punt la pandèmia del Covid farà canviar el món? Està canviant moltíssim, està canviant les relacions socials, personals, estem viatjant menys, sembla que una mica ara s'obre el panorama de poder viatjar una miqueta més, però jo crec que sí que fins i tot ha canviat la manera de relacionar-nos físicament. Està canviant el món laboral. S'implantarà de manera més generalitzada el teletreball? Us heu fixat que des de fa un temps el teletreball no es donava tant com ara i n'hi ha moltes empreses que s'han anat adaptant i s'han d'anar adaptant, ¿vale? Perquè potser també podria passar que passés això una altra vegada o una altra pandèmia, etc. ¿Vale? I ens hem d'adaptar tots. Es reduirà el comerç mundial? Què passarà amb Europa? Us he posat allà unes quantes preguntes, ¿vale? La important, com cercarem feina amb la crisi que s'acosta o que ja tenim, d'acord? Mireu, hi ha vida després del coronavirus. Sí que estem en una nova crisi global. No sé si us en recordeu que n'hi havia una, que va haver-hi una crisi al 2007-2008 i ara mateix entrem en una altra molt important. Tenim un gran repte, ¿vale? És el de la salut, el medi ambient, les desigualtats que tot això crea, la cerca de feina. Els experts, ¿vale? S'estan dient, les empreses que guanyen més terrenys a dia d'ara. El capitalisme de plataforma. Us he posat aquí i això us ho facilitaré, ¿eh? Les empreses que estan guanyant, mireu, tenim a Amazon. Jo crec que en aquest temps de confinament, no sé si algú de vosaltres heu comprat a través d'Amazon, digueu-me per allà pel xat, però jo crec que moltíssima gent, o coneixem de gent que hagin comprat. Google,
de plataforma Google estem utilitzant moltíssim per fer, pues, això, classes online, videotrucades, entrevistes a través de plataformes diferents, Microsoft, Facebook. Facebook, no penseu que està abolida, eh? Que encara s'utilitza molt, moltíssim, i sobretot per buscar feina també. El Zoom, la plataforma que utilitzem ara mateix. I Netflix, suposo que també esteu utilitzant molt Netflix, i si no us heu donat d'alta o teniu d'una altra persona les contrasenyes, però en aquest confinament també han augmentat molt les ventes en temes de Netflix. D'acord? Aquestes són les empreses que més estan guanyant terreny. Mireu, els canvis en la forma de cercar feina en aquest punt mateix, vull que sigueu conscients que el turisme serà l'última a recuperar-se. D'acord? Hi ha un canvi de model. Ara comença una mica a obrir-se, però el turisme serà durillo en aquest àmbit. El teletreball, ja us he dit, n'hi ha moltes empreses que s'han d'adaptar a fer teletreball i que abans era impensable. Estem obligats, la gent que esteu treballant ara mateix o que no esteu treballant, o la gent que sí, que manteniu una feina, manteniu encara una feina i esteu fent ara mateix teletreball que abans era impensable, esteu obligats? Bueno, no estem obligats, però pel tema que n'hi ha pel mig era necessari, d'acord? La gent que té nens a casa se'ns fa una mica més difícil, però bueno, ja ens hem d'adaptar. Afecta el salari? Bueno, a vegades sí, a vegades no, vale? Això depèn de l'empresa, dels convenis. Mireu, hostaleria, restauració i petit comerç, tot això està, bueno, patint molt. Mireu la notícia que us he posat. El coronavirus destruirà moltíssimes feines, d'acord? La OIT advierte que Europa serà la segunda regió més afectada. Llavors, hem de tenir cura i hem d'anar cap a quins sectors, hem de pensar, parar-nos i pensar quins sectors ens interessa per poder treballar i cercar feina allà, d'acord? Per això tenim serveis d'assessorament, d'acompanyament a joves, a adults, a gent més vulnerable. Tenim moltes campanyes, xarxes socials, borses de treball que ens ajudaran de per vida, perquè bueno, demanem subvencions, licitacions i anem guanyant per poder oferir tot aquest assessorament. Mireu, vull fer un exercici a veure si en surt. Vull que fiqueu a internet i em poseu al xat aquelles ofertes que ara mateix busqueu o a través del mòbil o a través del buscador, a través de l'ordinador, em dona igual. ¿Vale? Podeu posar oferta de feina Covid i a veure quines ofertes heu trobat i a través de quins canals heu trobat això. D'acord? Comenceu a fer-ho ja, si us plau. I m'ho poseu al xat. ¿Vale? Auxiliars d'infermeria, borses d'emergències, ocupacions assistencials i dependència a través de Google. I quina, alguna pàgina més, algun portal heu trobat? Catherine, molt bé. El SOC, auxiliars d'infermeria, molt bé. Algú més? Què tenim més? Què heu trobat més? Moltes d'emergències, molt de l'àmbit sanitari, d'acord? Pel que veig. Metges, la Yolanda ens diu metges, infermers, personal de supermercats, molt bé, voluntaris de Creu Roja, això també està molt en auge, sí, és veritat. Cuidadors de persones amb discapacitat, molt bé. M'esteu posant l'oferta en si, el que busquen. Intenteu posar-me també, vale? A mesura que aneu trobant, a través de quina pàgina l'heu trobat. Si és un buscador, si és una ETT, si és el SOC, si és una borsa, si és l'Ajuntament, si és un servei d'inserció, vale? Intenteu posar-ho. Mireu, amb tot aquest tema, espereu que se m'ha anat, quines tècniques de recerca de feina realment jo necessito, vale? O quines són les més útils en el mercat actual? Amb tants canvis en la forma de relacionar-nos, d'anar a treballar, de retallades, ajudes, prestacions econòmiques, també la cerca de feina pot patir diferències a l'hora d'utilitzar aquestes tècniques, d'acord? I està patint molt, vale? Tot aquest àmbit. Mireu, vale, m'esteu posant més, molt bé, sobretot sanitat, surt molt. A l'escenari actual comptem amb moltes tècniques de recerca de feina, d'acord? Ens trobem amb tantes que hem d'anar per passos, d'acord? Amb el mercat de treball, la transformació que hem patit, tenim
molta especialització, especialització i accessos a les TIC, a les tecnologies. I han portat a moltes empreses a diversificar processos de selecció, com us he posat aquí, vale? Hi ha molta competitivitat. Llavors, cadascú hem de trobar la manera d'explicar allò que sabem fer, però utilitzant estratègies, vale? Que es diferenciïn de la resta de persones. Per fer això, què hem de tenir en compte? Pues, sobretot, conèixer el producte, conèixer els canals de recerca de feina i dominar moltíssim les eines de presentació. Jo suposo que heu tractat el currículum sobretot i heu fet entrevistes segurament, o alguns no, alguns sí, però les cartes sempre les hem deixat una mica més de banda. Ara mateix les cartes ja no és com abans, que s'entregaven en format paper, en un sobre, ara s'envien per internet, d'acord? Llavors anem a tractar una miqueta totes les eines que són més útils a dia d'avui. Important, sobretot hem de definir primer punt l'objectiu professional. L'objectiu professional va canviant al llarg del temps i del mercat laboral, ¿vale? Perquè va canviant. Llavors, què és l'objectiu professional? És pues, a què vull dedicar-me. Jo m'he de fer una pregunta sobretot. Jo què soc i a què vull dedicar-me? Què vull ser? Pues, definir l'objectiu és molt diferent si a vosaltres us pregunten de què t'agradaria treballar i dieu, pues, no sé, en una tenda. Vale, en una tenda, sí, està molt bé. Però en una tenda n'hi ha molts perfils, vale, professionals. Llavors, has d'anar més a l'objectiu professional que tu vols. En quin àmbit, en quin sector i en quin lloc de treball. Llavors, si us pregunten on vols treballar, de què vols treballar, pues en una tenda de roba, sí, en una tenda de roba com a dependent o com a director o com a cap d'equip, vale? És anar perfilant una mica el que volem realment. Llavors, definir l'objectiu professional és clau per obtenir l'èxit en el procés de recerca. Serà més fàcil enfocar-nos cap a l'objectiu si tenim aquest objectiu professional molt definit, d'acord? I millorarem aspectes que ens dificulten, perquè ens hem de fer tantes preguntes, hem de fer una mica d'autoconeixement de nosaltres mateixos, ¿vale? I potenciarem valors que tenim i d'altres que no teníem tant. D'acord? Mireu, quines preguntes creieu, poseu-me al xat, quines preguntes creieu que ens hem de fer per tal de definir el nostre objectiu professional? Ja us he dit unes quantes, però intenteu dir-me quines preguntes us faríeu vosaltres. Què passa quan tenim diferents perfils i tots ens poden interessar com a feina? Vale, important, la Nora ens fa una pregunta i és molt important. Quan tenim diferents perfils, nosaltres, ara que estem amb les eines útils, el currículum és molt important no tenir només un, sinó tenir diversos. Llavors, en aquest moment, quin sector a mi m'interessa i cap a on vull tirar? He de tenir molt clar l'objectiu professional, l'objectiu molt perfilat. ¿Vale? Hem de tenir molt clar aquest objectiu professional. Si no ho tenim definit, ens anirem cap a molts sectors. Hem de definir-nos i anar-nos cap a un sector. A mi m'interessa l'àmbit administratiu, però també l'àmbit de docència. Jo he de centrar-me, d'acord? I ara mateix, amb el mercat que tenim, potser un mercat està més agafat o un mercat té més crisi i no aniré cap allà. N'hi ha gent ara mateix que no s'ha dedicat mai a la construcció, però s'ha de dedicar a la construcció perquè, bueno, ha de pagar un lloguer o una hipoteca, etcètera, etcètera, i s'ha hagut d'anar a l'obra. Bueno, és momentani? Sí, realment sí. Però això canviarà. ¿Vale? Llavors, ens hem d'adaptar i potser un any de la nostra vida, o 5, o 3, o 2 anys, o 6 mesos, hem de treballar amb feines que potser tampoc és el que ens agradaria. Però ens hem d'adaptar també al mercat laboral. Sumaya ens diu, què estic buscant? On em veig d'aquí a uns quants anys? Molt bé. Són preguntes que ens hem de fer per poder definir el nostre objectiu. ¿Vale? Mireu, us he posat algunes. És molt important fer aquest exercici. Espereu, que se m'ha anat cap al darrere. Gerard, per poder tirar cap al darrere... Vale, ja està. Vale, quines preguntes creieu que ens hem de fer? Què sé fer bé? Perquè n'hi ha moltes coses que sé fer, però algunes no em surten tan bé. Llavors, ens hem de fixar molt en la nostra formació, en la nostra experiència, les competències, què m'agrada fer, quin sector d'interès i tasques jo faré allà.
que m'agradin. Com sóc jo? A vegades ens hem de preguntar a nosaltres mateixos, fer autoconeixement, però també a d'altres persones que ens coneguin a nosaltres, d'acord? Quin és el meu lloc ideal? Ara pot ser o podrà ser més endavant? Bueno, pues aniré per aquí i ja arribaré cap al meu lloc ideal perquè el mercat està com està, vale? Tot això ens ho hem de preguntar. Seguim. Quines tècniques de recerca, vale? Seguim amb, bueno, amb col·lectius de joves, vulnerables, immigrants, adults o casuístiques que ens podem trobar amb nosaltres mateixos a dia d'avui. Ens podem trobar que tenim baixa formació o molta formació. Vale? He d'adaptar el currículum amb tot això. La situació familiar, potser complexa també. Ens podem trobar en situacions familiars complexes en algun moment de la nostra vida. L'estat de salut delicat, nostre o d'algun company o companya. La poca disponibilitat horària que podem tenir. O mals hàbits de desenvolupament personal. Tot això ho tenim en compte en inserts laborals, nosaltres com a candidats, vale? Ho hem de tenir en compte i pensar-ho molt bé abans d'entregar un currículum o de fer una entrevista. Mireu el que passa. En totes aquestes casuístiques ens apuntem a ofertes a vegades, presencials o online, i quedem exclosos d'aquestes ofertes. Tenim un estat d'urgència perquè hem de pagar coses i ens apuntem a ofertes a vegades que no ens interessen tant i a, bueno, fem l'entrevista i ens poden agafar, però a vegades agafem feines de curt termini i no ens interessa un curt termini. Potser necessitem més estabilitat. Ara mateix l'estabilitat està ja una mica agafada per pinces. Això també s'ha de tenir en compte. ¿Vale? Per això us poso aquí. Cal tenir en compte doncs, la peculiaritat d'aquests col·lectius i plantejar la definició d'un objectiu professional adaptant-la com sigui possible. D'acord? Us he posat aquí una foto amb una fletxeta de color groc perquè aquí on es posa, al principi de tot, després de les dades personals, és quan es posa l'objectiu professional. D'acord? L'objectiu professional, mireu, abans d'acabar amb l'objectiu professional, us vull dir el mercat laboral, els sectors que estan a l'alça ara mateix. D'acord? En temes de tecnologia, tenim desenvolupadors que estan demanant molts desenvolupadors d'apps, d'aplicacions. Comerç electrònic, sistemes de reunions online. En els temes de comunicació i màrqueting, molts teleoperadors. Es fan falta molts de màrqueting online. Sanitaris, ja heu vist, a l'hora de buscar feines, que ens trobem amb infermers, auxiliars d'infermeria, gerocultors, psicòlegs, vale? Serveis de neteja, educadors socials. Temes de logística, Amazon, per exemple, que us he dit abans, però també molts transportistes de diferents empreses, serveis delivery, aquests que arriben, que porten a casa el menjar, personals de magatzem. Aquests són els sectors que estan a l'alça ara mateix, que ho tingueu en compte, d'acord? I així, com us he posat abans la diapositiva, podria desenvolupar el meu objectiu professional. Pues, podria dir o més llarg o més curt. Us he posat dos exemples, vale? Jo posaria una miqueta més curt perquè ja el currículum és llarg. Si intentem que ens ocupi una pàgina, vale? No intentar posar molta paraula, moltes lletres. Desenvolupar-me professionalment en l'àrea de la gestió i l'atenció a la clientela. Seria un objectiu professional que deixes molt clar a què vols dedicar-te. D'acord? Després tenim i podem fer-ho més extens, si podem. Vale, important, el currículum i la carta. Espero que tingueu un currículum, però a partir d'aquest currículum general hem de, segons quin sector a mi m'interessi en aquell moment, hauré d'adaptar-ho. És l'eina principal per fer recerca de feina, el currículum, ja ho sabem tots. L'objectiu principal és cridar l'atenció de la persona correcta, però aconseguir que em truquin per fer una entrevista. D'acord? Llavors, les dades de contacte, el resum de vida laboral, coneixement, competències, tot això ha d'incloure-ho. I, bueno, per tot això tenim serveis per joves, adults, persones vulnerables, immigrants, etc. Tenim molts serveis d'inserció que ens poden ajudar per fer el currículum. Nosaltres podem tenir un currículum, tenim plantilles a internet, però podem anar-nos a assessorar-nos perquè ens ajudin a fer-ho o que ens ho facin directament sencer, d'acord? Us vull dir i us vull deixar clar els aspectes obligatoris que hem de tenir en el tema del currículum. Dades personals han d'aparèixer, formació, experiència, idiomes i TIC. A partir d'aquí, opcionals és la foto, però jo la recomano sempre, la foto realment, i segons en quins casos potser no, però això s'hauria de parlar amb la persona més individualment.
L'objectiu professional és idoni que també ho poseu, és opcional, però jo intento posar-ho sempre a tothom. Les competències, tothom tenim competències, d'acord? I potser soc molt organitzat, doncs ho he de posar, perquè potser pel sector que vull dedicar-me necessito ser organitzat. M'agrada treballar en equip, tinc iniciativa o tinc creativitat, em dedico a pintar quadres, doncs he de posar la creativitat. Els interessos o altres aspectes importants, d'acord? Per treballar el tema de les competències clau, si no voleu preguntar a ningú com us veu o vosaltres mateixos fer aquest exercici d'autoconeixement, teniu per internet molts tests de competències que nosaltres podem tenir, competències clau. A Barcelona Activa tenim, al CLOE tenim, al SOC. Tenim molts tests per poder fer i que ens donin un resultat de com som nosaltres. Si s'assembla molt a la realitat, si no mentiu, clar. D'acord? Per poder fer un disseny molt bo del currículum tenim el Canva. Us volia recomanar aquest. Suposo que ja el coneixeu molts de vosaltres. Però el Canva té moltes plantilles molt bones. I si anem a algun servei d'inserció, d'assessorament, allà tenim més. D'acord? Sobretot que sigui un bon disseny, ben estructurat i amb la informació rellevant. Mínim una pàgina. Si ocupa més, cuidado, ¿vale? L'hem de veure. Amb les cartes de presentació, ja us he dit, ja no s'envien en format paper tant com abans, en un sobre, etcètera, etcètera. Ara s'envien directament per internet. ¿Vale? Es posa el cost de l'email, com us he posat aquí, i ens permet expressar-nos més obertament doncs, com som i quin valor afegit nosaltres podem oferir a aquella empresa. ¿Vale? Ens podem vendre, és com un anunci de nosaltres mateixos. Per això va molt bé fer aquest exercici d'autoconeixement sempre, abans de. ¿Vale? S'ha de redactar sempre pensant en qui la rebrà, o sigui, el tipus d'empresa que rebrà aquella carta. ¿Vale? I per què aquella empresa. I per tenir millors resultats, tenir importància, donar importància a que estigui adaptada a l'oferta, que la situació, les expectatives meves vagin relacionades i l'objectiu professional sigui relacionat. D'acord? Seguim. Mireu, us he posat aquí, bueno, res, el currículum que l'hem de tenir a mà i ara mateix pues, les cartes s'envien per e-mail. D'acord? Seguim. Quins canals coneixeu? Us pregunto a tots, quins canals per buscar feina a través d'internet o presencial, etcètera, etcètera, coneixeu? Poseu-me'ls directament al xat, si us plau. Què vull veure? Quins canals coneixeu vosaltres? LinkedIn, molt bé. Nayara, no sé si estàs enregistrada ja directament. Jovalia, Infojobs, Feina Activa, LinkedIn, també molt bé, s'ha repetit. Soc, Ajuntaments, Infofeina, Barcelona Activa, molt bona. Vale, molt bé. Algú està enregistrat a LinkedIn i està actiu? Perquè és una cosa, està registrat i està actiu. Vale, LinkedIn, vale, Catherine. Va molt bé i n'hi ha molts cursos que tracten el tema de LinkedIn, per si ens quedem coixos una mica, perquè està funcionant molt bé, fins i tot millor que Infojobs. Des de fa molt de temps tenim Infojobs, Infoempleo, LinkedIn, Indeed, vale? I ens connectem a una oferta i veiem un lloc de feina per 200 persones allà que estan apuntades. Mireu, n'hi ha resultats i directament es troba més feina a través de LinkedIn a dia d'avui que a través d'Infojobs. Per això us recomano fer algun curs tipus formació de LinkedIn. D'acord? Janet ens diu Inforesidències. Molt bé. Mireu, jo us he posat aquí i us ho facilitaré perquè us ho quedeu. Primer de tot, ens hem d'organitzar, ¿vale? I quins actors m'agraden a mi, que per on buscaré, quines estratègies utilitzaré meves, ¿vale? Però us facilitaré un enllaç molt important en el qual trobareu portals generalistes, portals de feina específic per sectors o col·lectius diferents, metacercadors, Indeed, això ja ha sortit, molt bé, empreses de TT, trobareu borses de treball, oficines de treball, xarxes, LinkedIn. Trobareu tot això en un enllaç que jo us passo que està normalment està actualitzadíssim, d'acord? Perquè ho tingueu en compte. Us poso aquesta diapositiva per què? Perquè no vull que us agobieu. Hem d'anar per passos, d'acord? Per poder arribar com està el ninot aquest que surt a la pantalla, per no agobiar-nos hem de seguir pas per pas.
I si hem d'anar, igual que nosaltres quan ens relaxem volem anar de vacances, si ens anem a un hotel o a un càmping, pues a vegades per poder trobar feina hem d'anar a un servei d'inserció laboral. O si estem malament emocionalment, pues anem a un psicòleg. Pues això igual. Hem d'anar a un servei d'inserció? Pues anem, que ens assessoraran i molt bé. D'acord? Us vull facilitar sector tecnològic. Si busquem, bueno, si fem cerca de feina a través de sector tecnològics, perquè ens interessa aquest sector, LinkedIn va molt bé. D'acord? Hem d'explorar a través de LinkedIn i seleccionar els canals més adients. Si volem serveis de neteja, tenim moltes ETTs, portals o el boca a boca, que el boca a boca sempre funciona molt bé, d'acord? En temes d'hostaleria també funciona molt bé el boca a boca i les autocandidatures, d'acord? Si explorem el sector, seleccionem canals i tenim molt clar l'objectiu professional, aconseguirem tenir resultats. Si no, ens costarà una mica més, d'acord? Vale, la transformació digital i la crisi de la Covid ens està afectant molt i sobretot a col·lectius que potser pues, bueno, no tenen canals digitals a casa, no tenen mòbil o no tenen ordinador, no tenen PC o tablets. Llavors, queden com una mica exclosos de poder buscar feina a dia d'avui. Per això hem d'anar a serveis d'inserció, d'acord? Perquè ens ajudin. Cal actuar i nosaltres estem actuant amb aquests col·lectius perquè no quedin fora de... pues, d'aquest mercat laboral, d'acord? Vale. Important. La diapositiva d'abans, no us preocupeu, ja la tindreu, però és sobretot això, vale? Parlar de les competències. Si us plau, si us costa tant plasmar i conèixer a vosaltres, primer de tot, per buscar feina ens hem de conèixer nosaltres mateixos. Si ens costa molt, anem a Barcelona Activa a fer el test de competències clau. I trobarem moltes competències com les que us poso aquí per poder posar en un currículum, per poder parlar en una entrevista. En una entrevista se'ns estan preguntant constantment, digues tres competències que tens a l'hora de treballar. I l'hem de dir tres, no podem dir dos, d'acord? Pues m'agrada treballar en equip, tinc molta iniciativa... o tinc moltes dotes de negociació, per exemple. ¿Vale? Hem d'adaptar aquelles competències amb el sector o àmbit que jo vull dedicar-me i que estic allà fent l'entrevista. D'acord? Si en algun moment no tinc alguna competència tan desenvolupada com altres, ho puc dir a l'entrevista. ¿Vale? Sempre he d'intentar traslladar aquella carència i transformar-la en positiu, d'acord? Imagineu, pues m'he de dedicar a ser profe i he de parlar en públic, però a mi em dona vergonya. Bueno, pues pots dir en una entrevista, em costa molt parlar en públic, i et diu, però si has de ser profe. Bueno, ja, però per això estic fent cursos d'oralitat en públic, etcètera, etcètera. Sempre intenta trobar la manera d'arribar a aquella persona i que tu estàs tractant aquella competència i millorar-la. ¿Vale? Què més? Tota aquesta transformació digital, ja us he dit, està transformant, ¿vale? I la digitalització en processos de selecció. Llavors hi ha una bretxa entre les persones que tenen ordinador a casa i les que no tenen ordinador a casa. Llavors estem treballant molt tot això. ¿Vale? La cerca de feina a nivell digital, bueno, ens estem trobant que s'estan fent entrevistes fins i tot des de casa. ¿Vale? I tenim unes fases d'entrevista que si es fa des de casa necessitem fer videotrucades a través d'aplicacions. ¿Vale? Tot això està relacionat. Llavors, fins ara bàsicament eren bàsicament les empreses del sector tecnològic o multinacional les que utilitzaven aquesta eina. Ara mateix totes estan adaptant a això. D'acord? Mireu, avantatges que té una videotrucada. I us passarà, segurament. Algú del grup que estem avui ha fet alguna entrevista a través de, bueno, la videotrucada, a través del telèfon o d'algun aplicatiu? Espera que vaig al xat. Vale, Pepa. Sí, jo em vaig fer una l'any passat. Molt bé. Com va anar? Gerard, podem donar-li pas a la Pepa perquè ens digui una miqueta com va anar? Mira, va aconseguir la feina fins i tot. Sí, un segon. Josep Borràs, no. Bueno, pues la primera vegada s'apropa el moment de fer-la. Pepa, pots parlar-nos una mica de com va anar?
Si té el micro, podrà parlar ara. Pepa, dona-li el micro, si pots parlar. Ara em sentiu? Sí, ara mateix. Com va anar l'entrevista? Bé, va ser una empresa de reclutament. Sí? I primer va ser una entrevista per telèfon i llavors a partir d'aquí em van dir doncs et truquem per Skype. Va ser en aquell moment que el Zoom no estava tan en marxa. I ho van fer per Skype preguntant-me doncs la meva trajectòria professional, les meves habilitats, competències, i ja després a partir d'aquí vam parlar amb l'empresa que m'havia de contractar i van tenir una entrevista presencial amb l'empresa que em contractava, que va ser la tercera de les entrevistes. Molt bé. Et van agafar, no? Em van agafar i va ser una feina per mig any. Vale. Que em va acabar al gener. Però bé, l'experiència molt bé. Molt bé. La primera vegada, no? La primera vegada, sí. Gràcies, Pepa. A tu. Molt bé. Pues seguim. Avantatges de la videotrucada són moltes, d'acord? I ara la veieu i la vivireu fins i tot molt, moltíssim, a partir d'ara. Llavors, permet guanyar temps a reclutadors i candidats. S'ha de fer un primer cribatge amb menys recursos, ¿vale? O sigui, es fa molt més ràpid. S'entrevisten a candidats fins i tot d'altres ciutats. No estic aquell dia, en aquell moment, a les 9 del matí en aquella empresa, pues me la pot fer des de casa, des d'Alemanya. ¿Vale? Es pot trobar els moments més fàcilment. I no n'hi ha cap diferència del que jo digui en una entrevista presencial en una distància, perquè realment sé el mateix, tinc les mateixes competències i bueno, l'únic que canvia és que no em veuran de dalt a baix, no em donaran la mà. Bueno, això no es donarà, però bueno, potser es fa una segona entrevista en algun moment i passes la criba. D'acord? Són molts avantatges el que té la videotrucada. Mireu, pot anar bé, pot anar malament. ¿Vale? La gran diferència entre l'entrevista presencial i la digital és que el coneixement que hem de tenir nosaltres de la plataforma és molt més gran. ¿Vale? La Pepa la va fer a través de l'Skype, però la podem fer a través de Zoom, com aquesta plataforma, o a través del Jitsi Teams, del Teams, tenim moltes, d'acord? O de Facebook, fins i tot. O a través del WhatsApp, és que això es pot fer des de qualsevol plataforma. Llavors, cal insistir molt en que si no estem preparats en aquest moment per poder fer una entrevista a través de videotrucada, no passa res, la podem practicar en qualsevol servei, d'acord? Però és clau, ara mateix, per poder inserir-nos al mercat laboral. Llavors, com preparar una entrevista de feina? Molt, molt, molt important. Aquests quatre elements que jo us dic aquí, d'acord? Importantíssim, si us plau, que us prepareu els continguts. Igual que una entrevista presencial, doncs és essencial que preparem la nostra candidatura tenint en compte les característiques, d'acord, de l'oferta, del tipus d'empresa i dels nostres punts forts i febles, d'acord? Ens hem de preparar l'entorn, si us plau, importantíssim. Ens hem de crear un usuari, a vegades a l'aplicació, un nom, un cognom, a vegades una foto, hem de tenir tot això, cuidado amb molt el perfil que nosaltres ens posarem allà a la videotrucada, d'acord? Hem de comprovar els ajustos de l'aplicatiu, la llum que nosaltres tenim a casa, si estic en una habitació, cuidado amb el que es veu. Bueno, nosaltres vestits, hem d'anar doncs, com si anéssim a una entrevista normal. La connexió important, no, importantíssima, que tinguem, si la fem amb el mòbil, que tinguem bateria en el mòbil, d'acord? Que això a vegades no s'ha tingut en compte i s'ha tallat l'entrevista, d'acord? Què més? A part de la vestimenta que també utilitzarem, bueno, no cridar molt l'atenció amb la roba que nosaltres portem o amb maquillatge, etcètera, etcètera, d'acord? Posar el silenci al mòbil o qualsevol aparell, d'acord? Tenir preparats una llibreta, un bolígraf per apuntar qualsevol cosa que ens vulguin dir i nosaltres hem d'apuntar. Millor apuntar sempre en una llibreta que no a l'ordinador perquè si no les tecles quan vas apuntant també molesten, d'acord? Vale, què més? El llenguatge corporal. Això és molt important també, d'acord? T'has de col·locar a una distància mitja de la càmera mantenint la meitat superior dels braços a la vista, vale? Més o menys com estic jo. Sí?
Què més? Iniciar la conversa amb un somriure sempre al principi, no estar ja super serios tota l'entrevista, d'acord? No utilitzar molt, o sigui, sobretot, no utilitzeu les mans per saludar perquè queda molt malament, d'acord? No fer moltes gesticulacions mentre que parlem, d'acord? Què més? Perquè són 10, 15 minuts, 5, 10, 15 minuts d'entrevista i no podem estar tota l'estona movent-nos, d'acord? Sempre hem d'intentar mantenir el contacte visual, igual que una entrevista presencial, intentar mantenir-la pues, més o menys cap a la càmera o la pantalla que estem mirant, d'acord? I no dir res que no estigui relacionat amb l'entrevista fins que no hem penjat la trucada, perquè a vegades s'escolta tot i coses que no s'han d'escoltar, d'acord? I sobretot, el que us dic aquí, practicar molt. Hem de practicar entre nosaltres mateixos o amb persones que tenim al voltant, o fins i tot amb un mirall, si no tenim a ningú en aquell moment, d'acord? Vale, seguim. Punt número 4, quins sectors estan creixent? Vale, ja hem dit una miqueta més, però no sé si és la situació d'algú de vosaltres que esteu en algun ERTO, en algun expedient de regulació temporal, esteu en algun moment, algú de vosaltres? Espera, que vaig cap al xat. Jo estic en un ERTO, la Nayara. En un ERTE, la Sumaya també. Vale, molt bé. Clar, si estem en un ERTE, no sé si l'esteu cobrant, perquè això és un altre. N'hi ha dos mesos i mig, més o menys, d'endarreriment en temes de cobrament d'ERTOs. Vale? Però bueno, sí que sabem que, com a mínim, el govern ha posat aquestes primeres mesures de govern que són els ERTOs, els ICOs, tot això. ¿Vale? El que passa que no s'ha calculat realment el cost per a l'Estat que això té. Bueno, no s'estan permetent amb freqüència, amb la freqüència que caldria, això també. ¿Vale? El bon funcionament dels ERTOs o dels ICOs ara mateix, juntament amb la supervivència de les empreses, és la clau per poder minimitzar les conseqüències de la crisi. Però allà estem, d'acord? Espereu que vaig al xat, que m'han... Vale, la Nayara ens diu, sí, però ha hagut un error i cobro un quart del meu sou. Cobrat aquest mes de juny els 3 mesos. Bueno, sí. Estan havent moltes errades, sí que és veritat. Bueno, donarem temps, però clar, el temps passa i necessitem cobrar. N'hi ha moltes persones que no han cobrat encara. Vale? Vale, seguim. Busco la pàgina del PowerPoint i seguim. Ahir va ser a La Vanguardia, sí, a La Vanguardia es van comentar el tema de comprar cotxes, com ho podem fer a dia d'avui per comprar un cotxe i tenir algun avantatge. Bueno, doncs estan donant els ICO aquests que es donen com a molt 5.500 euros per poder comprar un cotxe. Tornes al teu, que tingui més de 10 anys, ja es va fer amb l'altra crisi, doncs ara s'està fent també a partir d'ahir, d'acord? Supervivència de les empreses, els préstecs aquests que jo us he dit, els ICO, els ERTOs, tot això, al final també una mica són problemes, ¿vale? Perquè el cost elevat i el nivell de deute públic que crea és molt gran. Llavors, l'Estat no pot mantenir totes aquestes polítiques molt de temps, sinó molt puntuals. No trigarà gaire en treure's tot, ¿vale? Però bueno, ho necessitem momentàniament. Llavors, sí que és veritat, hem de ser conscients que l'economia està en crisi, que els productes d'alimentació de primera necessitat, Amazon, altres empreses de distribució, estan multiplicant comandes, que els consumidors, nosaltres mateixos, estem reactivant l'economia, som nosaltres els que reactivem al final, i que s'ha pogut estimar que cada mes suposa mig any de recessió. Imagineu, la crisi que patirem, jo crec que serà pitjor que la del 2007-2008, que encara no ens havíem recuperat, doncs imagineu amb aquesta. Sectors i professions en risc. Ja hem dit turisme, restauració i també la construcció i la immobiliària. Encara que la gent que té molts diners, pues ara mateix comprarà pisos. Però no és el meu cas no és. Llavors, les empreses que més se'n beneficiaran seran els monopolis. D'acord? Llavors, jo us he posat aquí empreses d'alimentació, comerç online, comunicació telemàtica, com ja hem parlat, Facebook, Zoom, Microsoft, Google, aquestes estan beneficiant moltíssim. Aplicacions diferents, entreteniment online, Netflix, recerca i desenvolupament, tot el tema de biomèdica o genètica, anàlisi de dades, tot això creix. Sociosanitari, sanitat,
sector psicosocial, vale? Necessiten molts psicòlegs, treballadors socials amb tota aquesta situació. Temes de crisi, necessitem emocionalment estar bé. I perfils directius, també. Sobretot, mireu, us he posat, tenim moltes necessitats, sobretot, de gericultors i auxiliars d'infermeria. Per què us dic això? Perquè és així i perquè si algun, en algun moment alguna de vosaltres o algú de vosaltres vol estudiar o fer formació, podeu tirar cap aquí, vale? Que ho tingueu en compte. Llavors, potser, com a millora d'estructura productiva pel país, això ja és qüestió del govern, però jo crec que potser ens aniria millor autoproveir-nos més i no fer tantes i fer menys importacions. Però això ja depèn del govern que tenim. ¿Vale? Llavors, us facilitaré un parell d'enllaços, d'acord? Que ho tindreu aquí. Internet suposa una nova manera de cercar feina, la xarxa d'ocupació. Jo us dic, ¿vale? T'estalvies molt de temps en desplaçaments, fer-ho tot per internet. Més rapidesa en temps real a ofertes de feina, més ràpid enviar el currículum, enviar una carta per e-mail. N'hi ha més seguretat perquè arriba directament a la persona de recursos humans de l'empresa. N'hi ha molta vigència d'ofertes ara mateix, n'hi ha moltes borses de treball que amb el tema del Covid s'han reactivat més encara, estan més actualitzades, a més. Rebem noves ofertes al correu electrònic a partir d'apuntar-te a una altra oferta. Tenim el CIDO, que ens podem donar d'alta, ¿vale? I ens envia molta informació a través d'allà. Bueno, tot això permet un accés més fàcil i ràpid a través de poder treballar, fins i tot si estem en un altre país. D'acord? Llavors, us dic això, ja no us dic juvenils, perquè potser no tenim 18, 20, 25 anys, i aquí en aquest grup tenim 30 i pico també. O 40 i pico, ¿vale? Tenim molts punts d'informació juvenil i d'adults. Si us plau, és molt important el correu electrònic, ¿vale? Perquè arribem allà moltes vegades, no tenim correu electrònic, hem de crear-lo. Importantíssim el correu electrònic ara mateix, d'acord? Quan arribem a un servei d'inserció laboral, si no el tenim, el primer que farem, d'acord? Ens hem de registrar-nos a moltes borses de treball a internet i us ho recomano a partir d'allà. ¿Vale? Subscripcions gratuïtes, que no hem de pagar, clar. Si hem de pagar, anem malament. Eines per inserir, actualitzar el currículum. Podem inserir el currículum i a vegades pues, fer subscripcions, ¿vale? A distribucions de borses. Això va molt bé des de casa. Us facilito aquests enllaços per començar la cerca. D'acord? Tenim treballs temporals parcials per a estudiants, generalistes, titulats en feines de o en feines de pràctiques. Tinc l'enllaç per poder accedir a ofertes d'àmbit social, educatiu, cultural, turisme, hosteleria, administracions públiques, vale? Qui vulgui treballar en ajuntaments, etc, etc. Feines amb persones amb discapacitat, treballar a les TIC, alimentació, serveis a empreses, sectors sanitaris, moltes professions que teniu aquí a través de TTs també, d'acord? Us he deixat aquí un parell d'enllaços, també d'informació general, d'autoocupació i de fer teletreball, ¿vale? Per si us interessa també. Normalment aquesta direcció està molt actualitzada, ¿vale? Anem actualitzant constantment, llavors no tindreu problemes en trobar ofertes noves, d'acord? Important, abans de poder donar-vos pas als dubtes que tingueu, ¿vale? de la classe. Aplicacions. És una nova eina per trobar feina. Jo no sé si vosaltres, les que heu dit, estic a LinkedIn. Si teniu LinkedIn, baixat al mòbil. Important tenir-ho al mòbil, d'acord? Totes aquestes aplicacions, Indeed, Infojobs, LinkedIn, etc, etc, si us plau, baixeu-les al mòbil. Són moltes, la majoria són gratuïtes. En algun moment sí que ens hem de donar pas a pagar, o si volem ser premium, etc, etc, però no fa falta. Vale, sumara, jo porto 2 mesos i mig sense cobrar. Vale, l'has dit abans. Ara el PowerPoint no està a la pantalla sencera. Sí, el tinc baixat. Espereu, que us ho poso en pantalla sencera. Perdoneu. Així us surt millor. Així millor? Mireu, els mètodes tradicionals de tota la vida, els portals d'ofertes laborals o a les xarxes socials afegeix una nova opció, vale? Per ajudar-nos en tot el tema de cerques de feina. Abans, picar portes et treu molt de temps i hem estat quasi 3 mesos a casa, llavors no podríem tocar a cap porta, d'acord? Tenim moltes aplicacions mòbils que ens faciliten l'ús d'aspirants a empreses. Té molta agilitat i rapidesa de contractació.
N'hi ha molta simplicitat en temes de tràmits burocràtics. Envies, t'envien, signes, molt fàcil. No has d'anar cap allà i cap aquí i moure't pel carrer. Tenim ofertes molt geolocalitzades, ¿vale? en zones en concret. I normalment, ja us dic, són gratuïtes. Jo faig un curs, paral·lelament a part d'aquest, d'aplicacions, quines són gratuïtes, quants hem de fer premium per poder fer segons què. Intenteu sempre utilitzar gratuïtes perquè arribem molt, molt lluny, d'acord? Penseu una cosa, estem en un país amb molta taxa d'atur ara mateix i jo crec que tothom disposa d'un mòbil a dia d'avui, sigui millor, sigui pitjor, però intentem tenir encara que sigui un mòbil si ara mateix t'estan fent per... Crec que estan obligats per cobrar alguna cosa. No poden donar un mòbil a les companyies gratuïtament i fins i tot cobren 3 cèntims per un mòbil. Amb aquests mòbils de 3 cèntims ja podem fer molta cosa. D'acord? Us facilito principals aplicacions. Corner Job, ¿vale? En temes de restauració, hostaleria, indústria, comerç, va molt bé. D'acord? Job Today, en temes de restauració també, igual que Corner Job. Good Job, que no sé si la coneixeu, però és per la gent que vol treballar més freelance, ¿vale? De treball autònom. CV Jobs són startups per poder, bueno, crear empreses i entre empreses... Aquesta és una mica més rara, d'acord? Però, bueno, que la tingueu en compte. Tenim Jobby, que són microtreballs. Fiqueu-vos a la pàgina perquè està molt bé. I tenim InfoJobs, que la coneixem tothom. Feinativa, InfoFeina, HacesFalta.org, Jobs and Talent també la tenim, ¿vale? LinkedIn, si us plau, si us activeu molt a LinkedIn, trobareu molta feina. ¿Vale? Cada vegada s'estan activant més empreses a partir d'allà, no només al sector tecnològic. ¿Vale? Important, aplicacions que hem de tenir en compte, ¿vale? Per poder fer aquestes entrevistes, aquestes videotrucades o aquestes classes. ¿Vale? Formació online. Zoom, Jitsi Meet, Teams o Skype. Són les quatre que ara mateix sobresurten, però tenim Blackboard, tenim més. ¿Vale? A veure què ens dieu per aquí, al chat. Hi ha alguna app de sanitat? Sí que n'hi ha alguna app de sanitat. Algú coneix alguna? Tinc un llistat que, si voleu, us ho passaré a... Bueno, us ho posaré, us afegiré al... Si us interessa sanitat, us interessa algun àmbit a part d'aquest? Perquè jo tinc un registre d'algunes apps i direccions per poder apuntar-vos directament a ofertes de tipus sanitat. Ja us he donat una abans, però... Administració. Mediació, vale. A l'enllaç que us he donat abans, bueno, que apareixerà el PowerPoint que teniu aquí, que us estic compartint, a dalt estan subratllats, vale? I en color blau. Allà us podreu ficar i n'hi ha un llistat llarguíssim que engloba tots aquests sectors. Aquests i més, d'acord? El teniu... Us he posat abans, eh? Espereu, que vaig cap allà i us ho ensenyo. La Catherine diu, jo treballo amb persones amb malaltia mental que estan buscant feina. Doncs pues també surt allà. Mireu, a veure si em deixa... Sí, sí que em deixa. Us dic, veieu aquí que posa, està subratllat en blau? Doncs pues aquí, en aquest, on posa enllaços per començar la cerca, li doneu clic i us anirà per sectors, d'acord? Igualment jo us passaré una miqueta més. Però bueno, aquí teniu molt, eh? Teniu molta cosa. Allà li doneu l'enllaç i us anirà directament a totes les aplicacions i per poder buscar feina actualitzada. Espera, que vaig al chat. Ens enviarà... Sí, la presentació us l'envio per mail, d'acord? Jo crec que si el Gerard em diu que avui la mateixa la teniu. Jo acabo la classe avui i l'envio al Gerard, si de cas, amb l'actualització que pugui afegir ara mateix, d'acord? Així la teniu, intentem que sigui avui. Vale, seguim. Que ens queda poquet i ara us deixaré parlar vosaltres, vale? Vale, consells, vale? De tot el que estem dient, que jo sé que és molta informació i intento no posar sempre massa lletra, però escolteu-me sobretot i que més o menys us quedi una mica el que dic al PowerPoint. Consells. Bàsicament, revisar el meu objectiu laboral. A què vull dedicar-me ara mateix? Us he dit al principi de la sessió, tinc un amic
que ha hagut d'agafar feina que no li agradava. Bueno, pues, sap que és, és momentani, però és que necessita pagar tot el que ha de pagar, ¿vale? Ja es dedicarà al que s'estava dedicant en aquell, fa 6 mesos, però ara mateix no pot. Vale? Informar-me dels canvis que s'estan produint en el, en el mercat laboral. Hem d'estar a l'aguai de què està passant, d'acord? I això, pues, tenim persones que ens poden informar a serveis d'inserció o llegint el diari, etcètera, etcètera, nosaltres mateixos. Hem d'aprofundir en l'autoconeixement. Hem de fer més exercicis d'autoconeixement a nosaltres mateixos, perquè normalment no ho fem, vale? Jo faig moltes classes i faig molts exercicis d'autoconeixement. Òbviament, ara no puc fer-ho, però intenteu buscar algun curs, alguna formació relacionada, perquè va molt bé. Aprendre o millorar l'anglès, us he posat, però bueno, l'anglès o qualsevol altre idioma, d'acord? O el català, fins i tot. He de formar-me, he de seguir de reciclar-me, vale? Constantment. No sempre dedicar-me a treballar, anar cap a la feina, anar-me cap a casa i ja ha acabat la jornada. Intenteu de tant en tant fer alguna cosa a part de treballar. ¿Vale? Ja sé que tenim responsabilitats a casa com tots, però intenteu fer alguna coseta al llarg de l'any perquè això va molt bé i podem ficar-ho també al currículum. Hem de redissenyar el meu currículum. Ara mateix jo crec que amb el tema del confinament és moment de poder redissenyar el nostre currículum. O crear-me fins i tot un videocurrículum. Per què no? Si em dedico a publicitat, màrqueting, etc., per què no? ¿Vale? LinkedIn. Si no estem registrats, que molts de vosaltres no esteu, podem registrar-nos. Fer un curs per veure com funciona tot això i estar molt actius perquè té resultats. Ja us dic que millor fins i tot que Infojobs. Espereu. He d'actualitzar el meu perfil en portals de feina i cercar-ne de nous, òbviament. ¿Vale? Molts que no tenim i que no coneixíem, utilitzar-los ara mateix. Revisar xarxes socials i convertir-les en possibles canals de recerca de feina. Tenim Instagram, oi, tothom? Qui no té Instagram ara mateix? Poques persones. Doncs pues a través d'Instagram també molta gent troba feina. Tinc un hobby, m'agrada fer fotos. I a vegades vaig publicant les meves fotos que jo vaig fent al carrer i em contracten d'això, o volen saber més. Quanta gent hi ha d'Instagramers, youtubers ara mateix, que abans no guanyaven diners així, ¿vale? Mai se sap. Hem de practicar molt l'entrevista de feina, i ara mateix, ja que es fa des de casa, i es farà molt més, a partir d'ara, intentar preparar un espai adient i, per què no, practicar nosaltres sols primer. Fer un recull de les empreses en què m'agradaria treballar. Com que jo us he passat aquests enllaços, tingueu en compte, fiqueu-vos, feu una estoneta aquesta tarda o qualsevol dia d'aquesta setmana a mirar quin sector m'agrada. D'acord? Us he posat això, ¿vale? Per acabar, jo sé que n'hi ha un moment, estem en un moment d'incertesa i d'esperança a la vegada. Bueno, això són casos reals. La Cristina deia... Tenia molta incertesa de no saber com es recuperarà després de l'ERTO de la seva empresa. Mira, com una companya aquí, no? Bueno, pues no sabem com ens incorporarem, però estan obligats a agafar-nos. Com a mínim, deien 6 mesos. Ara tot això canvia. També ara ja l'empresa ja pot fer fora després de l'ERTO. Bueno, és una mica d'incertesa tot, però n'hi ha casos com l'Antoni, que es planteja treballar en construcció per no seguir a l'atur, ¿vale? El Ricardo, que ha aconseguit una feina, un restaurant nou que obrirà a Castellón. Bueno, s'ha d'anar a Castellón a treballar. El Germán, que ha aconseguit una feina d'una distribuïdora farmacèutica a Madrid, que era el seu somni. Això són casos reals, Jo sé que, no sé què penseu vosaltres, si teniu més incertesa ara mateix o més esperances de trobar feina. O la feina més adient o la que volíeu, realment. Vale, vosaltres... Però hem de pensar que esperances n'hi han i serveis continuen per oferir tot aquest tema d'inserció laboral, ¿vale? Ajuda, subvencions, tot això seguirà, d'acord? Dir-vos que nada és demasiado difícil si se divide en pequeñas tareas, ¿vale? Llavors, mica en mica jo crec que podrem aconseguir arribar a no angoixar-nos, com vèiem a la diapositiva del principi, la meitat de la classe, no angoixar-nos i arribar a aquell objectiu professional que jo vull, poder arribar pas per pas i amb ajuda a vegades, perquè a vegades sols no podem arribar. Pues necessitem ajuda, consells,
per poder arribar fins allà. Us vull preguntar si teniu algun dubte del que hem dit fins ara. Si no teniu dubtes, si us plau, els consells que us he posat aquí, important, ¿vale? Tema LinkedIn, fer formació. Jo sé que a vegades tenim nens a casa, parelles, o sí, entrenar també, clar, hem de fer coses, però una miqueta de formació no aniria malament, ¿vale? Al revés. D'acord? Si no teniu dubtes, oh, que bé. Que bé que m'he explicat. Bueno, qualsevol dubte li podeu dir al Gerard i si no jo a través del PowerPoint us faig un llistat del que sigui i us contesto allà. D'acord? Espero que us hagi agradat. Jo sé que he donat molta informació, però com que us envio també el PowerPoint i els enllaços, així que jo espero que quedi tot més o menys clar. Moltes gràcies a vosaltres. Tenim una pregunta de Nora. Nora, sí. Podries aclarir el comentari de tenir massa formació? Sí, sí, i tant, Nora. A vegades, i ens trobem, en molts casos que tenen molta formació i molta formació molt elevada. Llavors, aquesta gent, què els hi passa? Que ara mateix hi portava potser 20 anys, treballant a la mateixa empresa, cobrant un sou 30.000 euros l'any, 60.000 euros l'any, i es troben superperdudes. I diuen, és que jo amb aquest currículum és que no m'agafa ningú i jo tinc un bon currículum. Sí, clar, i el veiem i dius, tens un molt bon currículum, però potser has de baixar una miqueta tot el que tu tens allà, no podem utilitzar ni dues pàgines i mitja, ni tres, ni quatre, ni cinc, d'acord? I hem d'adaptar. A què vull dedicar-me jo? El que parlàvem abans. Quin objectiu jo tinc? Treballar de què? En una empresa? He estat de cap d'empresa? Vale, doncs potser ara mateix no és el moment de ser cap d'empresa i he de baixar a ser un empleat més. Ja arribaré, vale, per una altra banda, o amb les meves dotes, amb les meves competències, amb la meva actitud o aptitud, ja arribaré a on vull arribar, si és que puc en aquell moment i amb aquella empresa i amb la gent que m'envolta. El tema de formació, si tenim molta, a vegades hem de rebaixar el currículum i deixar menys formació, d'acord? A l'entrevista tenim tot el moment, els 15, 20 minuts, 10 minuts, per poder dir tot el que tenim. Però ens hem d'adaptar al que demanen en aquella oferta que jo he vist publicada i el que jo tinc. No puc dir que jo sóc un mega crack si estan buscant un nivell intermig. No sé si Nora m'he explicat. També és el meu cas, tinc titulació i dos postgraus. Vale, bueno, tu pots posar la titulació que tens i els dos postgraus, eh? Però sempre ens hem de fixar a l'oferta, el que ens estan demanant, quina titulació ens estan demanant. Si m'estan demanant que tingui pues, un grau mig, pues, mira, tècniques de cures auxiliars d'infermeria, pues, si poso que tinc un doctorat, pues, no fa falta, saps? He de rebaixar una miqueta més. I això passa també amb les feines, eh? I fins i tot el currículum, a vegades posem formació a dalt de tot i a vegades, bueno, és que jo no tinc tanta formació, jo tinc més experiència, porto 30 anys treballant, però no he estudiat res. Això passa moltíssim. Doncs hem d'intercanviar el currículum i posar tota l'experiència a dalt i la formació a baix. Són pistes i consells que podem agafar-los per arribar més a l'empresari, a la persona que ens fa l'entrevista. Arantxa, espera. La Nora diu, jo ho he resolt posant a l'apartat d'altres dades d'interès. Molt bé, també. 25 cursos de formació permanent. El raro és que t'hagi cabut els 25 cursos, perquè a vegades els hem d'anar allà... No passa res si no posem tots, eh? Després a l'entrevista ho podem dir. Ho podem fer més sintetitzat i després comentar-ho. I si després necessiten les titulacions, ja li donarem el títol d'aquells cursos, d'aquells 25 cursos, perquè els tenim a casa. L'Arantxa. Pots donar-nos algun consell per fer un bon currículum si volem canviar de sector i no tenim massa formació ni experiència en el nou àmbit? Mira, Arantxa, fica't a la pàgina. Allà n'hi ha moltes plantilles i et donen molts recursos. I n'hi ha tots els tipus de currículums que podem treballar. N'hi ha moltes pàgines, però fica't a Barcelona Activa i em sembla que és a Eines. Barcelona Activa, apunta't això. Barcelona Activa,
Vas a eines, tens com tres pestanyes. Sembla que surt... bueno, n'hi han com tres pestanyes i eines està de color lila. Vas allà i vas, carta o currículum. I tens en currículum tots els currículums i plantilles que pots utilitzar si tens més o tens menys formació o experiència. Allà tens molta, molta, molt, molts recursos. No, he posat... Què diu la Nora? No, he posat només aquesta frase. 25 cursos de formació. Molt bé, vale, Nora, doncs perfecte. Ja has fet bé. Perquè ja et diran, ja et demanaran. Igual que a vegades dic, en dades personals no poseu el DNI, no poseu la direcció, perquè el DNI no te'l demanaran. Ja t'ho demanaran quan et facin el contracte, el DNI, el compte bancari, etc. I l'adreça igual. Sònia Basco. Raquel, hi ha algun app o canal on buscar feina com a docent o formadora? Sí. T'he deixat alguns enllaços. L'enllaç aquest directe és que és un enllaç directe i llavors surten tots els sectors. Allà tens, ¿vale? Com a docent, com a formadora. Ara, abans de passar-li el document al Gerard, m'ho reviso que estigui tot i si no afegeix un parell més, ¿vale? De sanitat, d'administració, de mediació, que m'heu dit. La Susana... Susan Sarita diu, hi ha alguna aplicació de tecnologia d'aliments? Sí que n'hi ha de tecnologia i n'hi ha d'aliments. Mira tu perquè n'hi ha un llistat molt llarg. És que és molt llarg, n'hi ha moltes, Susan. Sí, de recursos humans també, moltes. Sí, Sumaya. És que ja teniu moltes, molts àmbits. N'hi ha per sectors. Llavors, el que us interessi més, entreu i allà trobareu. Vale? Bueno, espero que us hagi ajudat una miqueta i ara tenim una altra classe. Gràcies a totes vosaltres i a tots vosaltres. Espero que us hagi quedat quatre coses ben clares i que les utilitzeu a partir d'aquesta tarda. D'acord? La Carme. Tinc experiència en administració d'atenció al client i ara tinc possibilitat en supermercat, que per economia seria interessant. En supermercat tens molta oferta ara mateix. Un plaer igualment per mi. Que vagi molt bé a tots i a totes, d'acord? Intento no trigar per enviar-li al Gerard això, d'acord? Gràcies a vosaltres. Doncs moltes gràcies, Raquel, per aquesta sessió d'una horeta llarga, que ens hem allargat una miqueta. Comentar-vos que us enviarem el PowerPoint un cop el faci arribar a la Raquel. Moltes gràcies per participar a tothom. I ens trobem al proper webinar. Adéu. Moltes gràcies. Adéu.